Bon dia a tothom. Us he convocat per informar-vos d'una novetat. Malgrat que les negociacions entre Esquerra i Junts sembla que ara van bé, la novetat és que continuo presentant la meva candidatura a la presidència de la Generalitat. Senyor Illa, això ja ho va dir fa setmanes i no ha canviat res. Sí que ha canviat, sí. Avui la meva corbata és blava. Però no té prou suports. Bueno, per qui m'ha pres? Presento la meva candidatura perquè he aconseguit reunir un front de persones que creuen que puc obtenir una majoria d'esquerres al Parlament. Oi que sí, nois? Un, dos, tres, i si Esquerra no pacta amb Junts, jo trucaré als Comuns i així em presento jo. Tenia un ministeri, puc perdre el senderi a l'oposició. El candidat perfecte, he causat efecte, no em calen suports. Jo tinc la majoria, o això et diuen tots aquests senyors. Els d'esquerra a cedir-me els seus vots. Tindràs la taula més català a les aules i altres coses tan creïbles, bruixes, dracs i unicorns. Ja saps què diuen? Mana que qui guanya. Em toca, em toca, em toca, em toca, em toca. És el millor que hi ha. Així que falla, pacta amb Espanya, que en Pedro mai no enganya, a mi va dir que presidiria. Ia, ia, és l'única sortida. Ia.